Mateu-me, sóc en Jaume. Què us puc dir per encoratjar-vos? Els que ja ho coneixeu, que seguiu fent vostra aquesta cita anyal, i els que no encara, doncs que tingueu present que el CAOP fa possible aquesta pujada al Port de Salou, principalment per tres motius. Preservar l'identitat catalana, certificar la germanor amb el poble occità i mantenir una memòria històrica que ens pertany a tots. Com ho fem, això, entre tots? Doncs el primer motiu assenyalat, reivindicant la llengua, la cultura de tot un poble que encara rondina per l'opressió que exerceixen en dos estats. Deixeu-me que recordi molt breument, doncs ja més de 15 anys, de la meva tossuda assistència. Any darrere any, fred, amb calor, amb boira, amb pluja, amb molt fred, amb molta calor, amb molta boira, amb molta pluja, sempre hem fet de la trobada una festa. Puc recordar moltes anècdotes, algunes de riure, força, altres no tant, poquetes de tristes. Potser un dels anys més recollit de tots va ser el de la descoberta de la placa honorant el traspassat Enric Garriga i Trullols. Amic Enric, ànima d'aquests esdeveniments que a poc es imprimia amb el seu caràcter. Evidentment, moltes altres persones van fer, han fet i faran possible les trobades per en dos costats del Pirineu. Per això, el segon motiu que us deia abans, la germanor amb el poble occità, amb tota l'alegria que assoleixen al cor. Tota la festa s'inicia amb la hissada de banderes. Tothom canta, i qui no sap la lletra, la tarareja. La germanor es tradueix en l'intercanvi de vi als catalans, formatge als occitans. La memòria històrica sovint ens la recorden els parlaments, que no falten, a major o menor encert. I rebrota la cultura, més agermanada, si cal, per la música. Els balls i danses, un cop més, coneixen. Animeu-vos, doncs, per repetir els qui som ja coneguts i els qui no encara, veniu al Port de Salou. Veniu.